Hola, xanaquís! Avui us portarem cinema d'animació irlandès per presentar-vos la trilogia folclòrica de Cartoon Saloon de Kilkenny. La primera pel·lícula que us recomanem és El secret de Kells. La podeu veure en català i comença a la illa d'Iona, a Escòcia, on el pare Aidan s'escapa de l'atac dels vikings protegint un manuscrit que acabarà a la vila de Kells i que acabarà sent el llibre de Kells, una peça clau del cristianisme cèltic. La segona pel·lícula de la trilogia és La cançó del mar, nominada als Oscar i al César com a millor pel·lícula d'animació i que també podeu veure en català. La pel·lícula explica les aventures del Ben i la Saoirse, dos germans que viuen a un far d'una petita illa d'Irlanda amb el seu pare. La Saoirse és una Selkie, que és una fada del mar de la mitologia irlandesa. En un viatge fantàstic, el Ben i la Saoirse s'enfrontaran a les seves pors i a un munt de perills i lluitaran contra una bruixa per ajudar els éssers màgics a recuperar els seus poders. L'última de la trilogia és Wolf Walkers, que explica la història d'amistat entre la Robin i la Myth i l'aventura per salvar a la mare de la Myth, que és una Wolf Walker, i d'acord amb la mitologia irlandesa, eren gent que mentre dormien alliberaven el seu esperit en forma de llum. A part d'aquesta trilogia també han produït altres pel·lícules, com per exemple El pa de la guerra o El drac del meu pare, que aquesta la podeu veure en català a Netflix, i a més també han fet sèries com per exemple Puffin Rock, que al seu moment es va emetre al Super 3 en català. I res, dieu als comentaris quina d'aquestes pel·lícules teniu més ganes de veure.